les llengües se'n moren. Què? Les llengües se'n moren. Vinc de la Universitat d'Ypsilanti. A aquesta universitat nosaltres fem un estudi de les llengües que estan en perill d'extinció. Sabeu el que és estar en perill d'extinció? Que queden molt poques. Que queden molt poques, exacte. Que queden molt poques, no, que en la llengua hi ha unes quantes que queden molt poques, però per què? Perquè es parla poc. I està a punt de què? De desaparèixer del mapa. Molt bé. Doncs això és el que us venim a explicar avui aquí a tots vosaltres, el Correllengua, perquè el Correllengua té precisament aquest objectiu, que les llengües no es morin. Però no vinc sola, vinc ben acompanyada. Perquè el Correllengua sempre té un ambaixador, i l'ambaixador d'aquest any és un ambaixador molt, està allà fora esperant, és un ambaixador molt i molt especial, perquè ell sap perfectament què passa quan una llengua deixa d'existir, s'extingeix, es mor. Us presento, sense més, el nostre ambaixador d'aquest any, del 2015, el senyor Un dia ja no parlo més. Endavant, senyor Un dia. El senyor Un dia ja no parlo més és l'única persona en el món que parla una munda. Una munda és, per tant, un idioma en perill d'extinció, oi, senyor Un dia? El senyor Un dia m'està entenent, sí, oi? Però no parla el català, oi que no? No. Ni el castellà, tampoc. Ni l'anglès, no. Ni qualsevol altra llengua que poguéssim nosaltres ser capaços de comunicar-nos amb ell, oi que no? L'entens el català, sí. Llavors, necessitem, per poder parlar amb el senyor Un dia ja no parlo més, necessitem una persona que ens ajudi a fer la traducció de l'Unamunda. Donem pas, doncs, al senyor Johnny, jo ho parlo tot. El senyor Johnny, jo ho parlo tot, és traductor de 400 llengües diferents, oi? Més. Sí, 414... Ara no... Sí, 414, 415... No sap ni quantes llengües tradueix. Mare meva! Però com caben totes aquestes llengües en el cap? No sé, les vaig aprenent, aprenc ràpid, tinc molta memòria. Molt bé, molt bé. I les aprenc. Molt bé, doncs el senyor Johnny, jo ho parlo tot, ens farà avui de traductor de l'Unamunda, en aquest cas. Senyor Un dia, quan vulgui pot vostè dirigir-se als nostres nens i nenes que ens estan escoltant i que esperen amb delè les seves paraules. Diu que està molt content de seguir pel Correllengua i que tant de bo el Correllengua s'hagués fet algun dia per la seva llengua, l'Unamunda, perquè així no seria l'única persona del món que la parlaria. Clar, perquè és ben estrany, com és que només hi ha una persona, com és que només vostè parla l'Unamunda, no hi ha ningú més? No rigueu perquè és una història molt trista i molt tràgica. El pobre senyor Un dia vivia a un poblet amb la seva família, que eren els únics que parlaven la llengua, i els seus pares van morir joves, i els seus germans li van ensenyar la llengua a ell. Però què passa? Ell era més petit dels 20 germans que eren. 20 germans, mare meva. Era més petit de tots, i clar, els germans van anar morint també, van anar marxant, i ara només queda el pobre Un dia, que parla la llengua. Que trist. Llavors, senyor Un dia, vostè l'Unamunda no el parla amb ningú? Diu que no. Senyor Un dia, què li agradaria dir-li als nostres infants, als nens i nenes, pel que fa pel respecte al Correllengua, la importància, el significat de mantenir viva una llengua, que no es perdi, que sigui eterna?
Diu que és molt important que participem al Correllengua i que com aquest per aconseguir que la llengua catalana no es perdi i que no passi com una multa, que l'única persona vol acabar-la i així poder seguir mantenint viva la llengua catalana. Aviam, Joni, tu has afegit coses. I diu que li està encantant això de ser ambaixador del Correllengua i que si pot ser ambaixador d'alguna altra cosa, que li encantaria que qualsevol cosa... Joni, això en tot cas ho parlem després. Ara hem vingut aquí a explicar als nens i nenes que és el Correllengua. No toca, això no toca. Diu que disculpi i que si pot fer una dansa al seu poblat. Cap dansa. Hem vingut a explicar què és el Correllengua, què és la flama del Correllengua. Clar, que si ara no pot, que després pot fer la dansa. Això, ara no, perquè tinc molta feina, hem d'anar a moltes escoles i tocar el Correllengua. Ai, bueno, podem continuar? Sí. Un moment, és que no estic entenent. Perdoneu, és que no sé una és que no ens entenem de res, perdoneu un moment. A veure, Joni, has vingut a perdre un cop? Has traduït tot el que el senyor un dia diu? Que no ens entenem de res. Ho veieu què passa quan no entens una llengua? Que no t'entenem de res. Senyor, un dia és vostè l'ambaixador del Correllengua. Ambaixador és una paraula que té molta importància, que vostè ha de ser una persona sèria i ben posada. Podem fer favor? Qui? Què diu? Diu que li sap greu i que si pot explicar allò de la flama, que abans ha dit una cosa de la flama. Molt bé. D'acord, accepto les disculpes. La flama del Correllengua. Molt bé. Expliquem què és la flama del Correllengua? Sabeu, nens i nenes, què és la flama del Correllengua? No. I sabeu el que és una flama? Sí. Tampoc sí o no? Sí, no. Una torxa, una flama. Com la torxa olímpica, exacte. Doncs la flama del Correllengua és el mateix, però que fa un recorregut per tots els pobles on es parla català. I d'aquesta manera fem una visibilització de tot el territori de llengua catalana. És un acte simbòlic que fa que veiem a quants llocs es parla català. Perquè precisament això és el que volem, des del Correllengua, que es parli català molt, amb tothom, a tot arreu i a totes hores. Que no ens passi com el senyor un dia. Que un dia només hi hagi una persona en el món que parli català. Aquest senyor parla en una munda i 400 idiomes més. Per ara està dient que imagineu-vos que només queda una persona al món que parla català. Què passaria? Mireu que trist està, Diu que està molt trist perquè... Està molt trist perquè, com que és l'única persona al món, no pot parlar amb ningú. O sigui, només pot parlar amb mi, però... Clar, perquè si no parla ningú, no... Clar, però tu parles. Clar, jo el parlo, jo parlo amb ell, però no som amics. Però què feu? Com estem avui? Voleu parar? Pareu ja! Joni, jo ho parlo tot! Senyor, un dia ja no parlo més? Sisplau. Volen fer favor d'estar per la feina? M'estic posant nerviosa,
Podem continuar? Senyor, un dia? Molt bé. Diu que es menja mocs. Diu que ho sé molt. Clar que sí, ja ho sé, el llenguatge corporal és universal. Per favor. I vostè? Em sap greu, senyora Leslie. Doctora Leslie. Doctora Leslie. Doctora Leslie, no se'n mor. Doctora Leslie, no se'n mor. Molt bé. Podem continuar? Molt bé. Senyor, un dia, té alguna cosa més a dir-li als nens i nenes que ens estan escoltant? Alguna cosa sèria? Diu que ell no parla el català, però que el català és una llengua molt maca i que sona molt bé. Sí, sí, és veritat, senyor, un dia. El català és molt bonic, que sí? Sí. A vosaltres us agrada, oi? I parleu en català, oi? Sí. I canteu en català? Sí. El català és un idioma que per cantar és molt bonic. Ah, i recordeu, ara que parlem de cantar i de cançons i tot això, que tenim la gran festa del Correllengua, aquest dissabte, no? Sí, Dissabte 24 tenim la festa del Correllengua a la plaça de Sants. I hi ha un munt d'activitats per tots vosaltres. Joni, és gratis i és millor que la festa dels súpers. és gratis, sí, és gratis. Ara el Joni ho explica. Un partit folletons com aquests. Aquí posa l'horari de Correllengua, vale? I us explico alguna coseta que hi ha. A les 10 comença Correllengua amb una traca. Sabeu què és una traca? També podeu anar a un... Sabeu què és un rocòdrom? Un rocòdrom que serveix per escalar parets. Podeu escalar parets també. A més hi haurà animació infantil al migdia, a 2:15. Animació infantil? Sí, sí. I qui la fa, l'animació infantil? L'esplai Espurna fa animació infantil. L'esplai Espurna? I a més, l'esplai Espurna també a la tarda fa la festa infantil, que hi haurà proves, maquillatge, munt de gegants, un munt de coses. I de menjar no hi haurà res? Clar, després de la festa infantil hi haurà una xocolatada. Uau, xocolatada! Júlia! El xocolata li agrada? I com es diu xocolata? Un baú per tothom el dissabte 24 a la plaça de Sants, sap? I recordeu, no sé si ja esteu enfeinats amb el tema del supermural. Diu que el supermural és un ball. No, no és un ball, el supermural, no. El supermural és un gran mural que es fa entre totes les escoles d'aquí de Sants Hostafrancs de Bordeta. Totes les escoles col·laboren amb un petit trosset i es fa un collage. Cada escola ho fa de la manera que més li agradi, amb els materials que vulgui, pintat, el que sigui, i després tot es posen junts i es penja a la plaça de Sants. I és un treball col·lectiu fet entre tots els nens i nenes d'aquí del barri i és molt xulo. I sempre està dedicat a una figura important. Aquest any... Ai, qui? Un senyor. Ovidi Montllor. Ovidi Montllor, molt bé. I sabeu qui és Ovidi Montllor? No. No? Joni, tu saps qui és Ovidi Montllor? A mi em sona marca de roba. Marca de roba? Joni, marca de roba, Ovidi Montllor? Per favor. No, l'Ovidi Montllor va ser una persona molt important per la història de la llengua catalana. Perquè era una persona que va fer... Mira, va ser cantautor, poeta, va ser actor, va fer teatre i cinema. Era un gran lluitador que volia que la paraula servís per dir coses, però coses importants i per modificar la història. Però tot això, si us interessa i us agrada, ho podeu anar a veure a la CAL, la coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana. Hi ha una exposició de la figura del senyor Ovidi Montllor que us encantarà, de veritat, a vosaltres i als vostres pares, segur. Si era una persona que tenia una frase de moltes que deia, hi havia una que s'ha repetit moltíssim. Jo ja me la sé. Com que te la saps?
Que sí, me la Però si sé. no sabies que era l'Ovidi Montllor. Però jo plec molt ràpid i ara me la sé. Però si no saps que és l'Ovidi, com has de saber la frase? Ei, Bueno, digue-la, a veure. vale. Aviam. Atents, que és complex. La gent que no li agrada que es pensi, es parli o s'escrigui en català és la mateixa gent que no li agrada que es pensi, es parli i s'escrigui. Olé. És que té tela, la frase. És molt interessant que els profes us expliquin el significat d'aquesta frase, per exemple, no? Avui dieu, a veure, explica'm, què vol dir això? Molt bé, quantes coses, ja està, no? Ja ho hem dit tot, no? Jo que segur que vindrà el Correllengua i que si hi ha un ball encara vindrà més. Home, i tant, el dissabte 24 no ballarem el dissabte. El dissabte ballarem perquè nosaltres... Ara no se m'escolta. Un dia per fer la dansa, perquè la dansa necessita l'instrument aquest que fas anar, no?, amb les mans, allò, el vitipoco... El pobre que té tripó. Però com es diu en castellà? Bueno, el calaix, no? No és un calaix? El bombo, el bombo! No ho saps, bueno, semblant. El bombo! Els bombos. El darbuca. No són uns bombos. És el beatbox! Que no podem fer el ball, no podem fer el ball. Hem de marxar, però de veritat que jo espero que us hagi quedat ben clar què és el Correllengua i per què serveix. I que sapigueu que marxem molt contents. Estic molt contenta, de veritat. Contenta! Ai? Què has dit? Contenta! Contenta? Ah, això és català? Ei, que ara sí que estem fent real el Correllengua. Escolta, li hem d'ensenyar a parlar català. I que se'n vagi al seu poble parlant català. Contenta? Escolta, i per què no li diem als nens que aprenguin una munda? No? Si nosaltres aprenem una munda, aquesta llengua no morirà i ajudem a ser un dia que la seva llengua no desapareixi del món i ell s'emporta el català i en fa difusió. Què us sembla? Sí, la proposta que fem és que el dia de Correllengua a les 11 del matí estarem el senyor un dia i jo allà a la plaça de Sants, on hi ha el Correllengua, i si veniu us ensenyarem una munda i li ensenyeu català a ell. Ei, fem un intercanvi de llengües. Vosaltres porteu paraules en català i ell us dona paraules